És la cinquena vegada en un any que repeteix aquesta imatge. Després de gairebé dos mesos de tancament, els centres comercials han pogut tornar a reobrir. A primera hora ja hi havia més d'un centenar de compradors fent cua per poder accedir als establiments de Parc Central. Molta gent venia aquí a fer canvis encara de Nadal, d'altres a fer les compres ordinàries. Sí, teníem ganes perquè el nadó està creixent massa i no tinc roba ja. I havíem de comprar alguna cosa i ràpid a comprar i cap a casa. Bueno, sí, teníem ganes per tornar a comprar una mica i tot això. Per lo que hem vist de moment sí que està bastant controlat i tot això, està molt bé. La nova flexibilització de les mesures per frenar la pandèmia permet l'obertura de les grans superfícies comercials amb un 30% del seu aforament. Dins dels centres, cada botiga també té permès un aforament màxim del 30% i les més grans de 400 metres quadrats han de delimitar la zona. El sector es mostra satisfet per poder reprendre l'activitat, però estan decebuts perquè els locals de restauració dels centres comercials no han pogut obrir. Nos queda la parte de la restauración que no entendemos por qué no puede estar abierta, cuando, como ustedes pueden ver, las medidas que se han tomado son muy estrictas. A Parc Central han obert totes les botigues que ho podien fer. Aquest centre comercial dona feina a unes 2.000 persones. La totalitat dels treballadors s'aniran incorporant al llarg de la setmana. Ara es mostren confiats que aquesta sigui l'última reobertura i per això fan una crida a la responsabilitat. Lo único que pedimos es que eso, que no volvamos a cerrar, que prudencia a todos los clientes que nos visiten y que cumplan, por favor, todas las normas y a las administraciones que nos dejen operar. Les pèrdues del sector són històriques. No s'ha arribat a facturar ni un 10% del que es va aconseguir l'última campanya de rebaixes d'hivern. Confien que l'activació del turisme d'aquest estiu els ajudi a remuntar.